És així, és un incendi molt complicat, doncs, perquè va ser un incendi de llamp, va tindre una succió per part del Segre, això va fer que ha sigut un perímetre molt allargat, sobretot el flanc dret, que és un perímetre doncs, que és molt inestable, doncs, està en zona boscosa, també es van llançar focus secundaris, i bueno, doncs, que ha cremat molt d'una forma molt irregular, doncs, s'ha d'anar molt a poc a poc doncs, resseguint aquest perímetre. Això dona, doncs, dona dificultats a la velocitat de l'avanç de les línies de confinament i aquests focus secundaris que es pot haver posat a l'altra vessant. Això fa que haguem d'estar molt atents, més en les condicions que tenim un altre cop aquest dia de meteorològiques, un altre cop molt adverses. Per tant, doncs, és un incendi que el tenim en fase activa i haurem d'estar doncs, molt atents a mitjans aeris i amb totes les dotacions terrestres que tenim destinades per poder doncs, estar atents a qualsevol nova reinició. Sí, l'escenari, no només aquest incendi, l'escenari que viu actualment Catalunya, recordem que estem a 16 de juny, tenim 3 incendis actius, algun d'ells és que supera les 1.000 hectàrees, per tant estem en un escenari de... molt complex i per tant i situat a 16 de juny, que això és 17 de juny, per tant estem en un inici de campanya molt i molt complexa, com feia dècades que no vivia el cos de bombers i Catalunya. Sí que també vull fer una crida en tota aquesta situació a la població, a la societat civil, que siguem molt atents, venen dies molt durs, tenim una verbena de Sant Joan a les portes i per tant demanem màxima prevenció amb el llançament dels defectes pirotècnics de tot tipus, però sobretot els voladors, que bueno, amb la situació que estem tenint doncs, poden ser catastròfics en cas de que vagin a parar a llocs que no toquen. Per tant, jo penso que inicio ara mateix una campanya ja preventiva activa pels incendis pels propers dies i per les verbenes aquestes que ens aproximen que poden ser molt i molt complicades.